Hola, em dic Gemma Martínez i sóc la directora d'infermeria de l'Hospital Clínic de Barcelona. M'acaben de fer un encàrrec i és que us feliciti a tots les festes de Nadal. Però què he pensat? No, Gemma, no. Per què els hi has de felicitar les festes de Nadal? El que ens hem de felicitar tots i aconseguir és arribar al 2021 amb salut i amb esperança. I que sigui un any millor, el 2021, que és molt més llarg que les festes de Nadal, que no el 2020, que ho hem passat tots molt malament. Per poder arribar al 2021 heu de celebrar el Nadal, però l'heu de celebrar mantenint una sèrie de normes de convivència entre tots. Grups petits, a espais ventilats, rentat de mans, mascareta. Si aconseguim complir amb aquestes petites normes de convivència, podrem estar al costat de les persones que estimem, família i amics, però sobretot els reis diran que aquesta penya s'ha portat bé i ens portaran un 2021 en què ens podrem tornar a abraçar, podrem tornar a estar junts i sobretot que no us volem veure a l'hospital el 2021, només els que venim a treballar. Però volem veure la gent sana, a la gent gaudint de la vida i, per tant, gaudim del Nadal, però pensem que el 2021 està més a prop i que és molt més llarg. I, per tant, ens hem de portar bé durant aquests dies. Gràcies, ajudeu-nos!